francès i després un parell o tres de preguntes, no més d'això. Som-hi? Bé, molt bon dia a tothom. Avui és una gran victòria de la democràcia a Catalunya. Tots aquests darrers anys en els quals doncs, hi ha hagut tanta gent que s'ha mobilitzat a favor de la democràcia i del dret a decidir de Catalunya com a país i com a nació, avui doncs, ja les urnes, un cop més, la decisió es pot prendre. Hem superat tots els obstacles molt grans que ens han posat des de les institucions de l'Estat, des del govern espanyol, però en aquest sentit no se n'han sortit i finalment les urnes estan aquí, en els col·legis electorals, perquè la gent de Catalunya, lliurement, cadascú d'acord amb la seva visió, cadascú d'acord amb la seva opinió, amb el seu parer, amb la seva aposta de futur, que cadascú lliurement doncs, pugui dipositar aquest vot. Celebro molt que haguem arribat fins a aquest punt i que avui, d'una forma o d'una altra, Catalunya es confronti de cara a cara amb el seu propi destí i que sigui una jornada, òbviament, doncs, de molta participació i de molta vocació democràtica, que és pel que ha lluitat aquest país durant molts anys i especialment durant aquests darrers anys.